Jo estic a l'associació veïnal, li hem canviat el nom ara fa poc, de la Malvarrosa. A la Malvarrosa sempre n'hi ha hagut associació des dels anys 70, sempre hi ha hagut associació veïnal. Als anys 70 era l'associació de caps de família, que va ser l'associació que va promoure esta cooperativa de vivendes, i després n'hi hagué una associació de veïns, quan tancaren aquella, i després convivirem durant un temps dues associacions, la de veïns i la d'amics i amigues de la Malva, que fa uns anys es van fusionar les dues i ara estem l'associació veïnal. Sempre ha hagut associacionisme perquè és un barri de treballadors, un barri que ara ja està més integrat a la ciutat, però durant molts anys ha sigut un barri molt perifèric on hi havia moltes problemàtiques de tot tipus, a nivell urbanístic, a nivell de serveis, de tot tipus. I ara l'associació, com funcionem? Com una associació normal, tenim una junta directiva i després s'hem organitzat en comissions de treball, urbanisme, sanitat i benestar social i cultura, i des de sempre l'associació ha fet la seva tasca reivindicativa i també a nivell cultural ha participat en promoure la cultura, activitats al barri. Formem part com a associació de la Coordinadora d'Educació, que és una entitat al barri que coordina totes les escoles públiques de la Malvarrosa, i una de les coses que estem fent des de fa moltíssims anys és, per exemple, el Carnestoltes al barri, que s'organitza des de la Coordinadora d'Educació i que participen les escoles i està molt bé. I a nivell de salut estem integrats al Consell de Salut de la zona esta, i ara mateix les tasques en les que més treballem des de fa uns anys és la problemàtica del tràfic de drogues i consum als nostres carrers. Això és un problema que venim patint des de fa moltíssims anys. Als anys 90, finals dels 80, principis del 90, tinguérem unes mobilitzacions molt importants perquè va ser l'època de l'heroïna i així al barri va atacar moltíssim. Va ser un lloc de molt de consum, es varen perdre moltes vides en aquella època i vàrem tindre uns anys de molta lluita per acabar amb el tràfic de drogues. Allò va acabar en l'enderrocament d'un edifici de les Casetes Roses, perquè el tràfic està centralitzat, està centrat a les Casetes Roses, és on estan principalment. Després n'hi ha també per la resta del barri, però diguem que la major part està focalitzat a les Casetes Roses, a banda de que des dels anys 90 cap ací que n'hi hagué una disminució del consum i baixar un poquet la cosa, però després, a principis, estem al 2024, portarem des de l'any 2000 o des del 2019 aproximadament, ha hagut un repunt una altra vegada de l'heroïna, i això ha suposat que ací al barri
ha hagut un augment del tràfic i problemes d'inseguretat i després el tema del consum al carrer, no? que és una de les qüestions que també afecta molt a la gent perquè no és agradable tindre zones on la gent està punxant-se, està consumint de diverses maneres i tenim parcs, tenim zones en les que de vegades te trobes gent que està consumint. Nosaltres sabem que aquestes persones són persones que tenen un problema, són malalts i tenen un problema d'addicció, però clar, el veïnat el que volem és no tindre això al barri, no eixir al carrer i trobar-te en això. A més, el tema de Casetes Roses ha anat també evolucionant d'una manera que unes cases que es varen construir als finals dels anys 50 per a persones que havien perdut tot durant la riuà del 57 i eren gent humil, però gent que era gent treballadora, que tenia que estava integrat al barri. Això, a partir dels anys 80, anar a pitjor. Ahir va començar a entrar gent que, sobretot d'ètnia gitana, que tenen una manera diferent de viure i que no s'integren, i després la manca de servicis i d'actuacions per part de les administracions i del govern municipal i autonòmic, clar, ha anat fent que això es convertisca en un gueto. I quines solucions proposeu vosaltres des de l'associació? A veure, nosaltres, la nostra reivindicació és acabar en el tràfic de drogues al barri i després rehabilitar, és a dir, acabar en el gueto que és ara Casetes Roses. Nosaltres hem fet una sèrie de propostes a l'Ajuntament i volem que es faci un estudi del que són les Casetes Roses i a nivell urbanístic, a nivell social, a tots els nivells, i se prenga la solució que siga més adequada. En un moment donat, durant l'anterior govern municipal de PSOE i Compromís, aconseguirem que elaboraren una fulla de ruta que consistia, i a més se varen fer unes jornades a l'any 2022 en la que participaren persones i professionals d'altres zones d'Espanya, d'altres ciutats on havia hagut una problemàtica similar a la nostra, i això va servir per a que l'anterior govern municipal elaborara una fulla de ruta per a intervindre en aquest problema. I això significava fer un estudi de l'estat de les vivendes, que n'hi ha algunes que estan en molt mal estat, i després fer un estudi de les persones que viuen ahí. Ahí tenim vivendes que són la majoria en propietat i després n'hi ha vivendes que són de fondos buitre, de bancs i vivendes ocupades per gent que no té on viure i estan ocupades. El que volem és que això es regenere, que aquesta zona es regenere i que es treballe en la gent que viu ahí, que se dote de recursos sanitaris, de recursos educatius, i que es treballe en la gent més desfavorida per a que puga viure en unes condicions dignes, i que
a més, significa que aquesta zona es regenera i està integrada al barri, no? Per això es necessita la col·laboració de les diverses administracions, autonòmica, estatal, local, i després... Quina resposta rebeu? A veure, com vos dia, a principis de l'any 93, de l'any passat, l'anterior govern municipal es va plantejar aquesta fulla de ruta i es va començar a plantejar el tema de l'estudi urbanístic i ha canviat el govern. Aconseguirem durant la campanya electoral que el PP i els altres partits que es presentaven, tots els partits que es presentaven a les eleccions, es comprometeren a continuar en eixa fulla de ruta, no? I la veritat és que hem tingut en la nova corporació, hem tingut ja 2 reunions des que varen prendre possessió i estem encara, no ha avançat molt el tema. S'han fet algunes intervencions puntuals, com ara s'ha netjat una zona de Casetes Roses que n'hi havia una plaça ahí que era un punt de consum, la plaça 7 d'octubre, que nosaltres coneguem per aquest nom perquè va ser una plaça emblemàtica als anys 90 i ahir s'ha fet una xicoteta intervenció. També s'han fet durant l'any passat algunes intervencions policials, s'ha detingut a gent, a traficants, s'ha estat un poquet, no sé com dir-ho, però detenint a gent o parant a gent que venia a consumir. S'ha molestat un poquet a la gent que venia per ací. Però clar, això dura el que dura. La intervenció policial mai és una solució duradera perquè això dura en aquest moment i després la gent torna una altra vegada. Buiden un pis o desallotgen un pis de traficants, però venen uns altres i es col·loquen i torna el tràfic. Per tant, per a nosaltres la intervenció és una intervenció integral que treballa tots els aspectes de la degradació i que acabe en el tràfic de drogues. Sabem que això és difícil. Mentre n'hi ha gent que està lucrant-se amb el tràfic de drogues, és difícil que desaparega aquestes qüestions. Però hem tingut, com dia, 2 reunions amb el nou govern i la cosa per a nosaltres va lenta. Per a ells potser es pareix que han fet molt en poc de temps, però nosaltres, el veïnat, portem molts anys lluitant per acabar en esta lacra i hem treballat molt, hem treballat en l'anterior govern en les propostes d'intervenció i el que volem és que se posen en marxa. La vostra associació no neix amb intenció de controlar únicament la problemàtica de les drogues, també hi havia altres punts d'acció, però ara mateix és la vostra principal font de moviment. Anem a veure, és de veres que és el problema que més preocupa la gent, al veïnat, per el que dic, perquè és que portem molts anys ja en aquesta situació i és la problemàtica que més preocupa. També perquè han hagut situacions d'inseguretat que això preocupa molt a la gent. Això dona entreport d'eixir al carrer, de poder disfrutar del barri lliurement. A banda d'això, tenim més coses que estem treballant. Des de la coordinadora d'educació i des de l'associació portem molts anys reivindicant una biblioteca per al barri i això ha sigut una de les qüestions que hem estat ahir treballant.
Ara hem aconseguit que l'anterior govern municipal ja destinara un lloc on es construirà un centre sociocultural per al barri en biblioteca. Som uns dels pocs barris de València que no té biblioteca i considerem que és importantíssim, i després tindre un centre sociocultural per a que la gent es reunisca, per a poder fer activitats, per a que si n'hi ha bandes de música que puguen assajar, grups de teatre, per a que les entitats del barri tinguin un lloc on desenvolupar activitats culturals que no en tenim. I això és un altre dels treballs que hem fet, i ara tenim el lloc on va, i l'actual govern municipal ens ha dit, estem esperant una reunió en la Conselleria de Cultura, ens ha dit que durant aquest any 2024 es començarà a fer el projecte constructiu. I això és una de les qüestions. Després, una altra de les reivindicacions ha sigut el tema dels solars que tenim al barri fets un desastre, el tema de les places, el tema dels parcs que tenen, alguns ja tenen molts anys i volíem que se renaturalitzaren, que es renovaren, i es quedàrem a final de l'anterior legislatura en dos projectes per a renovar dues zones ajardinades en Francisco Montblanc, en una plaça que es diu Francisco Montblanc, i Simón Bolívar, i de moment això està paralitzat. Teníem el projecte de la urbanització d'esta plaça, que és Músico Antonio Eximeno, i que també hem estat molts anys lluitant perquè s'urbanitzara. Així, quan plovia molt, es plenava d'aigua, i tenim inclús un vídeo de gent nedant en una de les zones que s'omplia d'aigua. I finalment l'anterior govern municipal va fer el projecte, va aconseguir, va iniciar tot el procés, i la plaça s'ha acabat, es va començar al mes d'agost, o juliol o agost, i s'ha acabat ara en falles, i tenim una plaça en condicions. Després, també estem reivindicant algunes qüestions d'apertura de carrers que són fonamentals per a nosaltres, perquè suposaria eliminar punts negres del barri, degradats, i donar una solució al tràfic així a la Malvarrosa. I després tenim ara un altre tema. Hem estat també reivindicant un carril bici, i el carril bici va eixir en els pressupostos participatius del 2023, i també estem esperant a veure el nou govern municipal que ho posa en marxa. Hem estat treballant també durant la pandèmia i durant aquests anys en el Pla Especial de la Malvarrosa, que suposa la modificació del Pla d'Ordenació Urbana. L'anterior govern municipal va parcel·lar, el que seria el pla urbanístic, de manera que va donar participació als barris per a veure com volíem. Això suposa que ahir podem decidir com volem els carrers principals, com volem on se pot edificar. Vull dir, n'hi ha tota una sèrie de qüestions que depenen d'aquest pla especial. Ara mateix està paralitzat, el nou govern no ens ha dit encara què pensa fer en aquesta feina que se va fer. I ara tenim per davant el tema de la reurbanització de l'Avinguda Malvarrosa. Això també és un projecte del govern anterior que es financia en fons europeus i que d'alguna manera
Va ser polèmic al barri perquè el barri considerava que primer solucionar el tema del tràfic de drogues i de casetes roses abans de fer aquesta intervenció, però com que és una cosa que estava aprovada i que rebrà diners dels fons europeus, este govern actual va portar-ho a terme. Suposarà tindre una avinguda, l'avinguda de la Malvarrosa, en condicions, no el que és ara. Voreres més amples, espais arbolat i llevar cotxes, donar prioritat al peató davant del cotxe, no? I és una proposta que n'hi ha divisió al barri, però algunes persones considerem que és una bona és una intervenció que s'ha de fer perquè tenim una situació amb el canvi climàtic que n'hi ha que solucionar o en la que n'hi ha que intervindre, i per una altra banda va suposar una millora per al barri. Altres persones no ho veuen tan clar i clar, pensen en el problema d'aparcament, que cada vegada n'hi ha més problema per aparcar els cotxes, i se té aquesta mentalitat de que el cotxe és important, no? Nosaltres, en aquest sentit, el que ja començarem a treballar amb l'anterior govern municipal i que continuem reivindicant ara mateix a l'actual és que es tenen que adequar zones d'aparcament per a donar resposta a la situació que n'hi ha ara al barri, així i en tota València, no? Però això es soluciona fent zones d'aparcament i donant solució a aquest tema. Però És que algunes veïnes, relacionat amb aquest tema i el que has dit del carril bici, ens han comentat que realment noten la falta de transport públic. I te volia demanar també sobre aquest tema si us han arribat propostes o queixes al respecte. Anem a veure, jo que visc així 60 anys, la meva impressió és que Malvarrosa ara mateixa està molt ben comunicada amb el centre i amb la resta de barris. Mai hem tingut tant de transport públic com tenim ara. Sí que tinguérem un tema que també estiguérem reivindicant durant l'anterior legislatura, i va ser en una de les línies, el 31, que tenia molt poca freqüència i que és la línia que porta a la gent del barri a l'Hospital Clínic i al centre de València. Ara mateix, aquest autobús, que a més passa per l'avinguda Malvarrosa, per tant és un autobús que està molt a prop per a agafar-lo, té una major freqüència i és un 91 D9, el 92, el 93, el tramvia i el 32 que arriba a la platja. Vull dir, jo penso que estan molt ben comunicats, i ja dic, en solucionar el tema del 31 jo crec que la Malvarrosa està molt ben comunicada. Te volia demanar el tema de la turistificació del barri, de quina forma vos afecta i quines mesures creus que se podrien prendre al respecte. Ja, a veure, nosaltres a l'associació fins ara no havíem treballat aquest tema, vull dir, donant-li la importància que té, perquè realment hi ha hagut pisos turístics als edificis, però ha sigut de 2 anys, any i mig per ací, que hem començat a veure que sorgien plantes baixes que s'han convertit en vivendes turístiques, però en any i mig.
jo que m'he dedicat a ubicar totes les plantes baixes que han anat obrint-se, han anat convertint-se en pisos turístics en un planet del barri, ara mateix n'hi haurà més de 30 baixos que s'han convertit en poc de temps en vivendes turístiques. I després tenim un apartahotel a cada costat del barri. Aquell ja funciona, el d'Alboraya, el de la Patacona, i ara està construint-se el que està al costat del tanatori. Després està construint-se un hotel en el barri, en el solar on va el centre sociocultural, una part, ahí està construint-se un hotel, perquè es va planificar així. Hem vist que ja està construint-se ara mateix un edifici sencer de vivendes turístics al carrer Mendizábal. Això és un problema. Això és un problema perquè tenim clar que si les vivendes turístiques lleven possibilitat de lloguer a persones que volen viure de manera continuada al barri. I per una altra banda, els turistes són persones que venen de pas, per tant no s'integren al barri, no es preocupen per els problemes del barri, no van a col·laborar a solucionar els problemes del barri. Per tant, el teixit, social es va perdent i això és un problema que es preocupa. Què estem fent? Anem a fer ja farem una xerrada fa poc, l'any passat va ser al voltant d'aquest tema, i anem a fer una altra xerrada segurament al mes de maig al voltant d'aquest tema. Ens preocupa molt i hem estat treballant també des de l'associació, estem en la Federació d'Associacions de Veïns, hem estat treballant també en una comissió que es va crear al voltant d'aquest tema. Per a nosaltres el prioritari és que n'hi hagi vivendes per a que la gent es quedi al barri de lloguer, de compra, com siga. I el que creguem que faria falta seria, per un costat, una moratòria per a que no es donen més llicències per a pisos turístics i que l'Ajuntament es dedique a traure a la llum tot el que n'hi ha i a partir d'ahí decidir què es fa en tot. Sabem que n'hi ha moltes vivendes que són il·legals i això n'hi ha que traure-ho a la llum. I per una altra banda, el que considerem que ja es va fer durant la legislatura anterior en el Cabanyal és estipular un percentatge màxim de vivendes que es poden fer turístiques en els barris, perquè clar, no és possible, no és bo que a poc el turisme vagi fent-se en els barris. I justament Malvarrosa, que està dintre dels poblats marítims, és una de les zones que més ha pujat en aquest tema, en tot el tema d'infraestructures de tipus turístic, d'apartaments i de tot això. Per tant, i a més és que vegem que els projectes que ixen en premsa, que van a fer-se així al barri, tots estan al voltant del mateix tema. En co-living, en flex living, n'hi ha una sèrie de promocions que estan totes encaminades a ús turístic o ús, residencia temporal. I això és un problema per al nostre barri. Per tant, estem ahí... Una problemàtica afegida. Sí, i anem a començar a treballar-la més a fons perquè n'hi ha que fer-ho. Clar. Moltes gràcies. I a veure si a poc podeu anar redirigint tot aquest tema i anar solucionant els focus principals de les problemàtiques. Esperem, no anem a parar.